El matí de Catalunya Ràdio. Bueno, però el que veu l'opinió pública és que està acusant el CEO de manipulació. Del Mundo, sí, i a vegades hem dit exactament el mateix del CIS. Vostè creu que està manipulat? Nosaltres aquí, a veure, això és l'opinió del diari. Jo particularment em dic el que estic dient, que la majoria de les enquestes estan cuinant, sí, però aquesta plana que vostè està parlant de l'edició nacional, per tant el director de l'edició nacional... El Mundo Catalunya. Sí, sí, però és la palona nacional. Però dona igual, si jo estic d'acord amb aquest editorial, no em farà estar en contra d'aquest editorial, i miri que hi ha molts cops que puc estar en contra de coses que podem dir des del nostre diari, i t'ho he exposat aquí. Sí, sí. Jo el que dic és el que dic, i de la mateixa forma que hem parlat del CIS, en aquest cas parlem del CEO, i parlem i reflexionem sobre el CIS del Mas, del president Mas, en el titular. Solament fent preguntes, un ja pot anar cap a un costat o cap a un altre. Aquesta pregunta sobre la independència és una pregunta que arriba des que vostè ha arribat a ser el director del Baròmetre o del CEO. Però fer aquesta acusació general que manipulem i després aquí començar a fer una miqueta plegadeles, com està fent lògicament, perquè no pot sostenir que hem manipulat, perquè què voldrà dir? Que jo he canviat les xifres, he esborrat xifres? Què vol dir això de manipular? Jo ho asseguro, i si se solté el contrari, doncs em fa neguitejar. El CEO no manipula les enquestes, ni les cuinem. Què vol dir això de cuinar les enquestes? Exactament en quins termes? No es cuinen ni es manipulen les enquestes. Davant d'aquesta editorial, què pensa fer el CEO? Estan pensant en emprendre accions legals? Sí, aquí hem de mirar els límits que hi ha, però... Efectivament, jo penso que alguna línia vermella s'ha travessat. Manipular... Ho poden demostrar que hem manipulat, que jo he agafat unes dades que són les que em va passar l'empresa i les he canviat amb el resultat per provocar un resultat determinat. Alguna persona m'havia dit que volia un estat federal i em deia que no l'independència, li he posat que sigui l'independència. Això ho poden demostrar? Titular sempre és un titular, aquest diari i a tots els diaris. En el text, però bueno, tenim que acceptar la paraula manipulació. O sigui, no rebutjaré ni fugiré d'aquesta expressió. La cuina normalment es fa abans, no quan vostès reben les respostes i els tants percents, sinó abans. I no solament la seva enquesta, sinó també la del CIS. Normalment les enquestes que fa un govern van en profit del propi govern. Quan el CIS la fa, quan estava el Zapatero, per al president Zapatero, i quan les fa per al Rajoy, igual. I aquesta pregunta i amb la seva resposta és profitosa per al president Mas, que està en un moment de negociació amb el pacte fiscal. I, bueno, això és una reflexió política que faig, d'anàlisi polític, i vostè ara em dirà el que vulgui. I, per tant, és important saber quines preguntes, la formulació del text de la pregunta. Però d'això dir-ne manipulació en el sentit que nosaltres estem forçant en res, que estem canviant uns resultats del que la gent ha expressat, la veritat és que això em sembla que aquí hi ha un pas que jo no l'hauria donat o no seria aconsellable que es donés, perquè també et dona a entendre que les coses no són prou serioses. En el cas de Catalunya, en aquesta enquesta, el baròmetre és l'enquesta més gran que es fa a Catalunya, 2.500 de desentrevistes personals, les anem fent cada 4 mesos. Són dades que estan a disposició del món universitari o de qualsevol ciutadà que la vulgui mirar, i per tant, en aquest sentit, jo estic tranquil·líssim en el terme aquest, que la qualitat de les enquestes és altíssim, més enllà que, lògicament, podríem fer un debat metodològic, les enquestes tenen un cert recorregut i arriba un moment determinat que tenen alguns problemes, que tenen qualsevol enquesta telefònica, posem per cas, o qualsevol enquesta presencial. Però en si, el producte del CEO, jo diria que és dels millors que es fa a Catalunya. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.